això ja es comença a tancar. Tenim aquí una canal ben marcada, que fins ara era tot una mica indefinit. Hi ha un cable de vida amb algunes grapes, però estan totalment xafades. Sort que per l'altra banda hi ha una alternativa, hi ha unes cordes fixes i una cadena, i intentaré pujar per allà, que segurament que és més fàcil, perquè aquí han trencat els esglaons, i llavors ja no és tan fàcil com hauria de ser. Pas superat. Aquí hi ha una vaga i una corda amb nusos. Segurament que la baixada serà per aquí més directa. Aquí arribem a un altre tobogan. Aquest sembla fàcil, amb una corda de nusos. No sembla gaire complicat. A veure com se'm dona. Un altre tobogan, molt llarg, però no gaire pendent. Em sembla que no em costarà gaire. Molt bé, magnífica canal. Molt dreta, però fàcil. I aquí tenim l'anclatge pel ràpel, a la baixada. La cadena, i aquí jo crec que ja s'acaba, però ara ho miraré. Quan pensava que ja s'havia acabat, encara ens quedava aquesta placa bastant dreta, però ja veurem. Corda de nusos. Un peu a cada banda i anar fent. Una cama a cada banda i anar fent. A poc, anar posant. Prova superada. Ara sí que penso que ja hem arribat al final. Em sembla que aquí ja s'acaba, però seguirà una mica més a veure. Bé, crec que aquesta barrera és per indicar que aquí s'acaba ja la part esportiva del barranc. Es pot seguir pujant, però ara ja és caminar. I per retornar, el millor, el més pràctic és tornar per on he vingut i fent ràpels, que serà més divertit, més tècnic.
primer ràpel. Segon ràpel. I ara aquí instal·laré l'últim ràpel, que és el que hi ha un cable de vida i uns esglaons trencats. I aquí és l'últim ràpel. És bastant dret, sembla, però bueno, és curt. Molt bé. Endavant. I ara, com que abans m'he saltat aquest tros i he anat per l'altra banda, només per completar l'operació intentaré pujar per aquí, sense motxilla i sense res, només per pujar i baixar. Ja he deixat la corda del ràpel preparada, així ja, quan arribi dalt, ja baixo amb ràpel i llavors sí que ja, missió complida.